Marcel em comenta alguna cosa dels cadets, et passo, parla-li a l'Enric, li aguanta igual aquí. Sí? Sí? No. Digues, repeteix el que m'has dit a tu a l'Enric, t'està escoltant, canvi. Perdona, poder donar la sortida dels cadets, el més aviat possible, si poguéssiu agafar dos gossos que estan aquí ja, que han acabat, i els cadets el que seria possible, no digui que s'estan amb els vostres vots. Bé, intentarem. No sé si no hi ha timó, però no hi ha vots. Diu que ho intentarà, però que no hi ha vots. Jo he dit que en timó, han trencat timó. I els cadets tots preparats, Sí. ho facin ràpid i de pressa i corrent. Em diu que sí, que estarà ell mateix al qui té canvi. D'acord, merci. Ha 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 ha!